En primer lloc, Xavier, ¿ens podries introduir una miqueta com has arribat a treballar amb la inversió d'impacte? A veure, jo sóc Xavier Pont, em considero un multiemprenedor social en els 20 anys de trajectòria professional que tinc i també durant una època un emprenedor públic, perquè poden haver-hi emprenedors en l'àmbit públic, encara que soni una miqueta estrany, i en aquesta casa precisament jo vaig tenir ocasió de conèixer uns quants. Jo sempre he estat a cavall en la meva trajectòria, que ha sigut coherent o caòtica segons es miri, perquè a vegades les coses poden veure molt coherents o molt caòtiques, però sempre he estat a cavall entre el món empresarial i el món social i públic, intentant lligar amb dos mons. Em feia ràbia que aquests mons caminessin de manera totalment independent. Jo crec que la inversió d'impacte no deixa de ser la confluència entre aquests dos mons. Com aconseguim que el món de l'empresa treballi per lo social o com aconseguim que lo social es faci empresarialment viable. I per tant, la veritat és que em sento molt identificat amb el propòsit del projecte i de l'organització que lidero. Com definiries el que és una inversió d'impacte i quins projectes d'impacte catalans coneixes tu i també a nivell internacional? La inversió d'impacte neix una mica com una resposta, jo us diria, a les carències de l'Estat i de la filantropia per resoldre els grans problemes de la humanitat. És a dir, el Michael Porter, en un TED Talk molt famós, ell comenta que el que ell diu el business, el negoci, mou 5 vegades més diner que l'Estat i la filantropia. I que si no som capaços d'aconseguir que el business treballi també per lo social, no serem capaços de resoldre els grans problemes de la humanitat. I per tant, d'aquí del que es tracta és de com aconseguim de manera complementària i no per substituir la filantropia o l'Estat, i aquest és un matís molt important, perquè hi ha molta gent que veu aquest fenomen com una substitució de l'Estat o com una substitució de la filantropia, i jo crec que això és una perspectiva equivocada, com aconseguim complementar tot el treball que es fa des de l'Estat i des de la filantropia, des del business, entenent que hi hauran coses que mai es podran resoldre amb un model de negoci. Hi ha problemàtiques socials que per molt que ens esforcem no serem capaços de resoldre'ls amb un model de negoci. Però hi ha moltes coses que sí, i la inversió d'impacte va d'això. La inversió d'impacte va d'invertir en doble rentabilitat, una rendibilitat econòmico-financera que com a mínim ha de ser el retorn del principal i que moltes vegades pot ser una rendibilitat molt atractiva i que de fet moltes vegades quan més rendible és un projecte, més social és aquell projecte, que sembla una mica antiintuïtiu, doncs no és així, és a dir, els projectes moltes vegades més rendibles són els projectes més socials. Com aconseguim generar aquesta doble rentabilitat, no? I en projectes. Inversió d'impacte no és només pobresa i discapacitat. Inversió d'impacte és educació, salut, energies verdes, aigua, residus, qualsevol concepte que tingui un impacte destacat en la nostra societat o en el medi ambient, no? És molt important en la inversió d'impacte l'avaluació d'aquest impacte social. El JP Morgan i la Fundació Rockefeller, quan acunyen aquest concepte l'any 2009 i ells proposen que això sigui un nou actiu financer en els mercats financers, ells parlen de la importància de que es pugui mesurar molt bé aquests impactes. I per tant aquí hi ha tot un tema molt rellevant de com mesurem i avaluem al llarg del temps els projectes. Dins de la inversió d'impacte us diria que hem de diferenciar dos tipologies de projectes. I de fet en el mercat estan clarament distingides. El que li diuen els anglesos els impact first, que són aquells projectes que aspiren a ser, són projectes socials que aspiren a ser autosostenibles,
i donar una petita rendibilitat, però on l'inversor està disposat a fer un sacrifici de rendibilitat o de risc a canvi d'impacte social, sempre com a mínim aspirant a retornar al principal, però ja l'inversor fa un sacrifici, i altres vegades que no, que són el que li diuen els profit first, que són projectes de mercat, que donen rendibilitat, riscos equivalents al mercat, i que moltes vegades doncs, pots trobar projectes, que aquesta és una altra una diferència important que heu d'entendre. Projectes socials no són els projectes que nosaltres tenim al cap de l'emprenedoria social d'aquest país dels últims 100 anys, que és una emprenedoria social lligada a la discapacitat, a projectes de poc valor afegit, lligat a temes de moltes vegades d'externalització de serveis de l'administració i coses d'aquest estil. En el món anglosaxó, projectes d'emprenedoria social moltes vegades vol dir tecnologia, moltes vegades vol dir empreses de 1.000 treballadors, empreses que s'estan internacionalitzant, empreses que fan moltíssima investigació i que donen rendibilitats i tirs del mercat del 30 o del 40%, i que per tant són projectes molt i molt rentables. Exemples, n'hi ha molts, alguns. Posaré dos exemples internacionals i dos d'aquí. Ara hi ha un projecte molt maco a l'Àfrica de drons per portar aliments a poblats rurals de difícil accés. Hi ha també un altre projecte que s'ha gestat, de fet, en el Kikon Energy d'aquí, que són uns contenedors autònoms que faciliten energia, aigua potable i fan tota la gestió de residus de manera autònoma. I aquest també és un projecte molt, molt i molt xulo. Em sembla que vaig vist el Joan per aquí. Ja tenim un projecte aquí també molt xulo de biotecnologia en el món oncològic per portar una solució del càncer als infants. És un projecte biotecnològic que en principi, si arriba a les farmacèutiques, probablement no els interessarà portar-lo a l'àmbit pediàtric, i el Joan està compromès a portar aquesta solució a tots els nens del món. I està treballant en un projecte d'impacte per aconseguir això. Un altre projecte, també el Juan Ramon, que em sembla que també està per aquí, té un altre projecte que es diu Smart Brain, que és un projecte d'estimulació cognitiva per la gent amb Alzheimer, on hi ha tota una sèrie de programes per endarrerir, de jocs per endarrerir l'envelliment o el deteriorament, per endarrerir el deteriorament cognitiu de totes aquestes persones. Molt bé, Xavier, ara que has dit que malgrat que des del 2009 JP Morgan doncs, i la Fundació Rockefeller van doncs, crear aquesta definició, i per tant a partir d'aquí doncs, segurament es començava a analitzar el mercat i a identificar-ho, tenim dades sobre el volum d'aquest mercat, els seus creixements, la seva possible evolució a nivell global? Sí. La inversió d'impacte, que si us hi fixeu, i aquest és un matís important, no té la paraula social, inversió d'impacte no té la paraula social, i no la té expressament, perquè la paraula social moltes vegades la gent la té assimilada a despesa, poca professionalitat, gasto, etc. En canvi, la inversió d'impacte pretén ser inversions empresarialment i financerament viables. Tot aquest fenomen, jo us diria que sorgeix amb força a principis del 2000, sobretot en els països anglosaxons, i sobretot a la City, a Londres, abanderada per una sèrie de persones de la inversió financera del món financer de Londres, que també als Estats Units també va anar i va sorgir amb força, i allà, en els països anglosaxons, que ja porten un recorregut de 15 o 20 anys, aquest fenomen està agafant molta força. Ells parlen, JP Morgan, que és una mica el banc d'inversió, que sembla incoherent, que JP Morgan, un dels grans bancs d'inversió del món, al mateix temps sigui un dels grans promotors de la inversió d'impacte, però ells estimen que aquest mercat a dia d'avui és de 45 bilions de dòlars. Perquè us feu una idea, també, a Anglaterra hi ha allà un mercat secundari del que diuen el social business, hi ha allà una borsa, hi ha allà incentius fiscals a la inversió d'impacte, tu si inverteixes en impacte tens una bonificació en les teves inversions, hi ha allà figures jurídiques que et permeten constituir-te com a empresa social, allà JP Morgan doncs, està calculant que el mercat a dia d'avui és de 45 bilions de dòlars,
però estima que en els propers 15 anys se'n pot anar a un trilió de dòlars. És a dir, hi ha unes estimacions que a mi em semblen exageradament optimistes, però que clarament és un fenomen en auge i que tothom li veu molt recorregut i moltes perspectives. I a Espanya, o a Catalunya i a Espanya, està arribant en aquests moments. Jo us diria que és un mercat molt incipient. Si en el món anglosaxó aquest mercat és un adolescent, en aquest país és un recent nascut. Tot i que ja portem 4 o 5 anys de recorregut, i aquí també veig algunes cares d'alguns projectes molt rellevants en el món financer que estan sorgint en aquests moments en aquest país, que estan començant a constituir un cert ecosistema en aquest país, en el món de la inversió d'impacte. Però és encara molt naixent, està començant a sorgir amb força. Molt bé. Perdó, molt bé, doncs, i tractant del món de la inversió i de persones que estan nodrint aquest nadó, tenim al costat del Xavier el senyor Roger Balcells. El senyor Roger Balcells és inversor i també inversor d'impacte, i el que li demanaria més una miqueta que ens expliqui com ha acabat fent també inversions d'impacte i que també ens faci 5 cèntims sobre alguna de les inversions que té d'impacte. Aviam, jo estic aquí una mica per casualitat, evidentment. Jo vinc del sector de la construcció, vam sortir a temps, i des d'aleshores m'he dedicat a invertir en empreses. La primera vegada que vaig ser conscient que estava invertint en una empresa d'impacte va ser una empresa d'estalvi energètic, que va començar el 2001. Em va enganxar una frase que deien, era una franquícia anglesa, que deia que l'eficiència energètica és la font més important d'energia del futur. Això em va fer pensar molt, va fer pensar que podia solucionar un problema molt greu i a més ser negoci. I és una de les raons principals per les quals vaig entrar. Aquella inversió no va anar bé, però des d'aleshores ja aquest xip l'he tingut sempre amb quasi totes les inversions que he fet. Una altra inversió d'impacte que he fet és la de Manremic, aquí està la Carolina, us ho explicarà millor, que és una empresa que dedica a erradicar la tuberculosi a l'Índia. Imagineu-vos poder estar involucrat en un projecte d'aquest tipus. Evidentment té impacte social, aquí no es discuteix, però hi ha altres inversions a les quals estic que això costa de demostrar. De fet, l'última que estic és una empresa que fa estalvi d'aigua mitjançant Internet of Things, i a Ship2B tenim discussions acalorades sobre si és una empresa d'impacte o no. Són molt exigents, és a dir, no és tan clar si ho té o no ho té. Jo per mi ho té, però s'ha de demostrar des de l'inici, des de quasi els estatuts. L'emprenedor ho ha de tindre clar, els treballadors ho han de tindre clar i el missatge s'ha de definir bé. Aleshores, estalvi d'aigua mitjançant Internet of Things, jo crec que sí que té impacte social, vale? Però no, la barrera, la frontera no està tan clara. En aquest cas la frase que em va enganxar és el 50% de l'aigua que surt de les aixetes se'n va pel desaigua sense cap intervenció, això. I es pot solucionar. Doncs per mi és una motivació claríssima. En aquests moments estem amb Ship2B intentant certificar que ho és. També a la llarga hi ha la certificació B Corp, que és de les empreses que des dels Estats Units certifiquen que tenen un impacte social. O sigui, hi ha un moviment molt important, no només d'aquí, sinó com deia el Xavier, mundial, en aquest sentit. A mi el fet d'estar dintre d'aquests projectes em serveix per mi personalment, per validar-ho, per motivar-me, però també serveix a l'hora de reclutar gent, a l'hora de buscar inversors, a l'hora de parlar amb clients. Tot és un conjunt que ajuda a que les coses siguin més fàcils. A vegades et miren com un bitxo raro, no acaben d'entendre, però a poc a poc va calant el missatge. De fet, l'interès que tenim avui és clar, en aquest sentit. A l'hora de fer l'anàlisi d'inversions, a vegades és una mica perillós, perquè tu t'enamores del projecte, t'enamores de l'impacte social i a vegades has d'anar amb cuidado perquè ha de ser viable també, no només que tingui un impacte. O sigui, les dues coses són importants, és la quadratura del círculo, que tingui impacte i que sigui viable econòmicament, com deia abans ell, no és només que la idea sigui molt bona, sinó que tingui viabilitat econòmica. I després també, en el fons ens posem una lupa molt gran a sobre, perquè nosaltres diem que tenim impacte, però estem observats i hem de ser més curosos que mai, no et pots desviar del camí. És a dir, t'exposes molt i dius, no, jo faig inversió d'impacte, molt bé, però si et desvies, de seguida es veu i sí, és més complicat encara. Molt bé, moltes gràcies. I finalment tenim a la senyora Carolina Rius, emprenedora a Manremic, que li explicaríem una mica que fes com els altres ponents, no? Que ens expliqués doncs,
seva trajectòria i després doncs per què hem considerat doncs una com a empresa d'impacte i què fan i què tenen previst fer doncs a l'empresa Manramic. Molt bé. Gràcies Oriol per organitzar aquesta aquest esmorzar. Soc la Carolina Rius, soc emprenedora no només de Manramic, sinó a part vaig començar a emprendre als 19 anys, la meva primera empresa petiteta, una cosa així d'aquestes incipients, no, quan estàs estudiant, estava estudiant comerç internacional a la Universitat Pompeu Fabra. I sempre tenia pues, com el Xavi, no? Jo crec que molts de vosaltres segur que teniu la mateixa inquietud, no? De, bueno, a mi m'agrada el món de l'empresa, però sempre tenia aquesta inquietud social, no? De cooperació, de desenvolupament econòmic. Llavors volia treballar o com a mínim familiaritzar-me en països emergents. Llavors vaig demanar una beca de Copca abans, que ara és Acció, soc ex-Copca Acció, i em van enviar a l'Índia. A l'Índia, llavors el 2006 vaig estar a Nova Delhi amb una beca i allà doncs, em vaig enamorar del país, em va encantar la possibilitat de fer moltíssimes coses, a més amb el tema aquest dels països emergents, el desenvolupament econòmic, veus el canvi molt més ràpid i vaig muntar una empresa de consultoria, llavors soc experta d'internacionalització a l'Índia i sud-est asiàtic, tenim una oficina a Nova Delhi i a Kuala Lumpur. I a partir d'aquí, a partir d'aquesta trajectòria que com deia el Xavi Pont, a vegades és coherent i una altra vegada és una mica caòtica, no? Vaig arribar a conèixer el doctor Pere Joan Cardona el 2014 a través d'uns contactes que tenim en comú, es posa en contacte amb mi el Pere Joan dient-me que, bueno, que tenien un projecte i que el país marcat número 1 per temes d'indicadors de prevalença i d'incidència de la tuberculosi era l'Índia, no? I que per això li havien donat el meu contacte. Llavors em va explicar el projecte i va ser força curiosa la conversa perquè com moltíssima gent encara, ell parlava del seu projecte com una empresa tradicional, no? Amb els paràmetres normals que tenim de rentabilitat, etc. Però jo ja estava bastant ficada amb el tema d'impacte social i llavors vaig mirar-lo així i li vaig dir, a veure, Pere Joan, espera un moment, però quin és el propòsit d'aquesta empresa? No? Perquè el propòsit de les empreses, a mi m'han ensenyat a la universitat, com a molts de vosaltres, una empresa ha de maximitzar el benefici de manera indefinida en el temps fins a l'infinit i més enllà, no? Clar, jo sempre havia com dit, bueno, això d'infinit i més enllà serà depèn del que vulguis fer amb l'empresa, no? Perquè, però sempre darrere, qui està darrere? No? El capital, sempre està darrere. I el capital és qui abans no, no teníem alternativa, el capital sempre volia maximitzar el benefici fins al més enllà. No? I ara les coses estan canviant i ens veiem en un context molt més complex que resulta que un emprenedor com el Pere Joan et ve amb una idea i et diu, no, no, a veure, m'estàs preguntant quin és el propòsit últim d'aquest projecte, no? I em mira així i em diu, home, el propòsit últim és erradicar la tuberculosi al món. No? Llavors em quedo així i dic, anem a parlar, Pere Joan, anem a dinar que t'explicaré unes coses perquè hi ha tot un ecosistema, no? Molt diferent a l'ecosistema tradicional que està començant a Catalunya i que tu pots formar part d'ell i que jo també vull formar part d'aquest projecte fantàstic, no? En el que podem col·laborar de moltes maneres. Llavors vaig fer unes quantes preguntes per realment validar, no? que aquesta empresa no només volia i tenia aquest propòsit, sinó que a més tenia un històric molt interessant. El doctor Pere Joan Cardona i la Unitat de Tuberculosi Experimental ja tenien una experiència per erradicar la tuberculosi, però va ser fallida, no ho havien aconseguit. Ells tenen la patent d'una vacuna contra la tuberculosi, i en laboratori aquesta vacuna té molt millor resultat que el probiòtic, que Manramic té un probiòtic actualment que està al mercat hi ha moltes altres vacunes, no? Us ho dic breument. La Ruti, que és aquesta vacuna que es va fer en la Unitat de Tuberculosi Experimental, té millor resultat que les vacunes que estan en el mercat, però encara no ha sortit al mercat. Per què? Perquè aquell concepte d'empresa es va muntar amb la part tradicional, pel canal farmacèutic, buscant capital tradicional, buscant rendibilitat. No? I encara no està al mercat. I és molt trist perquè tenim
una empresa catalana, un spin-off, una vacuna que podría tener efecto en el mercado y no está al mercado. Entonces, cuando el doctor Pere Joan Cardona va descubrir el Niaditum Resae, aquest producto que té Manremic, va decidir coherentment amb el seu propòsit, i això va ser el que realment em va determinar a ficar-me en el projecte, coherentment amb el seu propòsit, muntar un model de negoci que evités entrar com fos en el món farmacèutic, en el pur món farmacèutic del capital. I què va fer? Va definir aquest producte com un probiòtic, això ja no entra com a medicament, sinó que entra com a complement nutricional. Per tant, ja no necessitem fer tots els assajos clínics, tot i que s'estan fent a laboratori, però ja no necessitem tot el capital que normalment s'ha d'invertir per assajos clínics per un producte farmacèutic. Ha anat a un capital de Family, Fools and Friends, no? El triple F, aquest famós, que al final som el Roger i tots els enamorats del projecte, com deia el Roger, i que creiem en aquest model i estem treballant des del dia 1 amb un producte que, tot i que té un component científic molt potent i que s'està treballant al laboratori per demostrar l'eficàcia, igual que si fos un medicament, però estem en el mercat, podem estar en el mercat en 12-18 mesos, quan amb un fàrmac no estaríem en el mercat ni en 10 anys. El que vull dir amb tot això, Oriol, si em permets 20 segons més, és que al principi comença amb una empresa amb el propòsit, la intencionalitat de l'emprenedor en resoldre un problema social. I això no és nou. O sigui, aquí no estem fent una cosa rara. No, no. Hi ha moltíssims emprenedors que sempre han tingut aquesta vocació de resoldre un problema social. Però quan anaven caminant, les eines que tenien no encaixaven. Llavors s'anaven desviant d'aquest propòsit i al final acabava sent una altra cosa. Ara tenim aquest ecosistema que dona suport, és molt petit, és molt incipient, l'estem tots construint d'alguna manera, però ara comencem a tenir aquest ecosistema. Però amb el propòsit, que quedi ben clar, no acaba el tema de l'impacte social. S'ha de muntar empreses amb models de negoci, amb una manera diferent de buscar capital, una manera diferent d'internacionalitzar-se, una manera diferent de mesurar la rendibilitat i fer les reunions d'accionistes, no? O sigui, són molts components que s'estan fent d'una manera innovadora en aquest tipus d'empreses, no? I jo crec que tenim molt a aprendre i estem tots, jo sempre he anat molt per el camí de l'excel·lència i aquí estic molt disposada a que ens equivoquem tots moltes vegades perquè realment és tot molt nou i estem encantats d'escoltar maneres millors de fer les coses, no? Sí, sí, a tots ens serveix per aprendre i sobretot perquè el tema de la Ruth i Archibald en el seu moment nosaltres la vam veure i la vam moure a través del mercat, doncs, bueno, si hi hagués hagut doncs, una altra opció com és les inversions d'impacte, els inversors d'impacte, Ship2B, doncs, segurament hagués tingut altres opcions. Senyor Balcells, què miren els projectes per determinar la seva inversió? Abans ho he introduït una mica, però perquè ho sàpiguen els emprenedors, no? Quins són aquells tres punts principals que mira a l'hora d'enfocar un projecte d'inversió d'impacte? A veure, és molt important la figura de l'emprenedor, la persona i l'equip que va muntant. Al final, la capacitat de treure talent i fer-lo treballar, això és bàsic. I que tots estiguin alineats, vale? Perquè potser tinguin molta motivació, té un projecte, però no convenç a ningú. I també que es deixi ajudar, en el fons. Si no, les persones amb un ego molt gran i que són capaces de fer-ho tot, això no m'interessa perquè ningú sap de tot. La idea és fer equip i deixar-se ajudar i sumar. És una manera més moderna de funcionar. I a nivell de seguiment de la participada, i Carol, si vols intervenir també, doncs què demaneu a una participada? Com mesureu o com ho relacioneu al dia a dia i després potser més a nivell més estratègic o de llarg termini? El cas de Manremic, només escoltant la Carol, ja em cau la bava, ja estic encantat de ser-hi, però també és el que dèiem abans, has d'estar mirant els números també. Vale? Ja vas, ho hem comentat abans de començar, escolta el tema, números com va, anem justets, no sé què, però has de procurar que ser una mica més fred i no tant imaginar-te que estàs curant la tuberculosi a l'Índia, sinó analitzar-ho fredament. Però en aquest cas, tot quadra.
només afegir que jo no tinc molta experiència amb empreses amb capital i tal, eh? O sigui, no penseu aquí que vinc d'aquest món, perquè per res, jo la meva la vaig muntar així amb un portàtil a sobre de taula, o sigui, que és la primera vegada que estic en aquest entorn, però sí que intueixo, no, que la relació que tenim entre l'equip emprenedor inversor és molt diferent en aquest tipus d'empresa, perquè tothom al final està alineat amb una il·lusió, amb un objectiu, o sigui, això també afegeix força, perquè no és una força, no és un conflicte entre forces, no és ara a veure com poso aquí maquillatge perquè sembli una cosa que no és, no? Al final, quan el Roger me'l trobo en el meeting d'AIS de les B Corp, no? És perquè realment estem tots dos interessats en el mateix objectiu, no? O quan ens trobem amb el Xavi a qualsevol esdeveniment de Ship to Be, doncs ens trobem els mateixos, siguis d'una banda o d'una altra, no? I això al final és un afegir força que jo crec que en el moviment és importantíssim. Molt bé, gràcies. I escolta, si no té res a veure les juntes d'accionistes de Manremic amb altres empreses que estic, que tot el dia es parla de números i amb els humors i quan vendrem i... Vull dir, no hi ha color. Molt bé, doncs escolta, si a més dona un nivell extra de benestar, doncs també benvingut, perquè a les tensions a les juntes a vegades són importants. Hi ha alguna cosa que hagis après en aquest tipus d'empresa, en aquest tipus d'inversions, que després puguis aplicar a les altres inversions que tu tens en cartera i que no són d'impacte? Bueno, el repte és transmetre tot això, aquests valors. Al final hi ha empreses que no van començar sent empreses d'impacte, però poden anar cap aquí, es poden anar derivant, és a dir, totes les empreses poden anar derivant cap aquí. Evidentment, ara, és el que dèiem abans, si l'emprenedor no s'ho creu, si els accionistes no s'ho creuen, també falta una dosi de paciència també, aquestes empreses. Són projectes que a la llarga tiraran, però crec que una dosi de paciència extra s'ha de donar. I això, si no es té, no es té. No, hi ha escassedat a vegades. Carol. Jo la veritat és que no vull afegir el toc utòpic, perquè crec que ho està dient molt bé el Xavi i el Roger, que hi ha un punt de tecnologia, d'esforç en el mercat i tal, no? Però hi ha un punt molt clar d'il·lusió, no? que tots tenim perquè les coses arribin a un resultat, no? I el que dèiem, o sigui, al final alinear els objectius de tots els actors, no? I necessitem també una administració pública que entengui això, està molt bé, però necessitem també, i això ja és una crida a acció i a lo públic, no? Necessitem també que entenguin que aquí estem parlant d'un punt molt optimista, aquest tipus d'empreses són molt més complexes, nosaltres tenim un doble objectiu, i amb aquesta complexitat es necessita més temps per arribar als objectius, es necessita un finançament alternatiu diferent, més accés a subvencions, si cap. Hi ha països que estan aplicant també puntuació positiva en contractació pública si ets una empresa social. S'ha de plantejar aquest tipus d'incidència fiscal en què l'inversor no només tingui una bonificació si dona a una fundació, sinó que aquesta mateixa persona, els individus i les empreses que donin fons o que inverteixin fons en empreses d'impacte social tinguin bonificacions. O sigui, aquesta part de l'ecosistema, no us enganyaré, està fluixa, està fluixa. Nosaltres ens veiem una i una altra vegada tractant de definir què som depenent de l'interlocutor, perquè si un és un interlocutor d'empresa, hem de ser una empresa. Si som un interlocutor, si és una fundació, hem d'anar amb el rotllo de l'impacte social. És molt cansat, perquè al final portem 4.000 barrets. No? Això en els països anglosaxons no passa, perquè hi ha un marc regulador, les entitats ja tenen departaments. No? I el que us deia, no és una crítica del sistema, perquè està tot naixent, però sí que és veritat que és una crida d'atenció a que l'administració pública i les entitats com Acció siguin partícips d'aquest canvi, perquè necessitem aquesta part de suport públic també, no? de que s'entengui la diferència. Que és, això és rentable? Sí. Això té impacte social? Sí. Però és més difícil. I per això necessitem que entre tots, no, es posi aquest esforç públic també. Molt bé, gràcies, Carol, després d'aquesta reflexió, perquè els esmorzars són això, un lloc de reflexió. Passaríem a Xavier. Escolta, una cosa, hem vist el punt de vista de l'emprenedor, hem vist l'inversor.
Ahora vosaltres com a Ship2B, quins serveis o com ajudeu o quins llocs de trobada teniu pels emprenedors i pels inversors? Molt bé. Sí, nosaltres som una fundació relativament jove perquè tenim ara aviat farem 4 anys. Bàsicament el que volem que sigui la Fundació Ship2B és un punt de trobada entre emprenedors socials i inversors socials. I tenim bàsicament 3 programes. Un programa d'innovació i incubació on treballem amb emprenedors molt en fase inicial. Tenim un programa d'acceleració on agafem projectes ja que estan en marxa i que tiren i els accelerem amb una combinació de formació, de mentoring i de finançament, molt orientat sobretot a incrementar ventes, perquè al final si no es ven no s'aconsegueixen impactes socials i a finançar-se. I després som la primera xarxa d'inversors d'impacte de Catalunya i d'Espanya. Tenim 52 inversors acreditats a la nostra xarxa que participen dels projectes que accelerem i incubem a dins de Ship2B i que també financen projectes que nosaltres considerem que ja van sols i que caminen sols. Per tant, qualsevol emprenedor o inversor que tingueu interès i fins i tot també qualsevol empresa, perquè aquest any estem fent una cosa molt pionera amb empreses, vinculant empreses amb emprenedors socials, que tingueu interès, doncs, estarem encantats d'escoltar-vos i de sentir-vos. Aquest any també estem llançant un vehicle de coinversió. Tindrem un petit fons de coinversió per invertir conjuntament amb els membres de la xarxa amb els projectes que anem gestant en el si de la fundació. Per tant, poc a poc el que anem creant és un petit ecosistema que el que intentem també és anar-nos relacionant perquè no estem sols i de fet en aquesta sala hi ha molta gent molt interessant que també està fent coses en el món de la inversió d'impacte. El que tots estem intentant és trobar un espai que sigui propi i que sigui complementari a que els altres agents que estem privats i públics en el món, en aquest ecosistema, doncs estem desenvolupant. No? Molt bé, Xavier. I ara hi ha una pregunta potser per tots, més genèrica i potser més complicada, una mica per ensorrar l'ambient. Com es mesura la inversió d'impacte? O com ho esteu veient vosaltres? O quin mètode apliqueu segons cadascuna de les iniciatives a les que esteu? I com això es pot anar, evidentment, amb el temps refinant. Molt bé. Jo, si voleu, començo una miqueta nosaltres, perquè és un tema molt complex. I és un tema molt complex i que, a més, no hi ha una definició acadèmica que sigui consensuada en tot el món. Hi ha moltes definicions que conviuen. Jo us diria que cada gent que està en el món de la inversió d'impacte defineix empresa social a la seva manera. Això seria per començar. Dit això, jo us diria que sí que hi ha uns certs consensos amb alguns temes. Per exemple, nosaltres a Ship2B parlem del per què, del què i del com. En el per què diem una mica el que ha dit la Carol, el propòsit. Tenim que veure intencionalitat. La paraula que utilitzen els anglosaxons és intentionality. Tenim que veure que els emprenedors els hi mou un propòsit de transformació social que almenys està al mateix nivell que l'ànim de lucre. Per tant, el per què és molt important en un projecte social. En el què hem de veure que realment allò que fan, ja siguin els seus inputs o en els seus outputs, és social. I aquí nosaltres utilitzem la definició de la Unió Europea, del que es considera social i mediambiental i el que no, perquè hi ha moltes coses que ens poden semblar que són socials, però no ho són, o almenys no ho són per determinada gent. I en el com és on hi ha més divergència. Jo us diria que hi ha dos grans escoles en el com. L'escola anglesa que posa, o l'escola anglosaxona que posa molt l'èmfasi en el repartiment de dividends, i això és important que ho entengueu, és a dir, una empresa social pot tenir tots els beneficis del món, però sí que per l'escola anglosaxona i per les figures jurídiques més de tall anglosaxó, un percentatge rellevant dels beneficis que generen han de revertir en la missió social de l'empresa. De fet, a Anglaterra parlen del 70%. El Mohamed Yunus
parla del 100%. Pel Mohamed Yunus, social business és empresa sense ànim de lucre, que no és el mateix que empresa sense ànim de benefici. Això també és important que ho entengueu, no? Mentre que l'escola francesa posa molt més l'èmfasi en la governança democràtica. Ells, i aquí estem parlant sobretot del moviment cooperatiu. Els francesos consideren que només poden ser empreses socials aquelles on hi ha una governança democràtica i on el treball i el capital pues, treballen conjuntament per l'empresa. No? Dins d'això pues, hi ha moltes subvariants dins del com. Nosaltres al final, en la nostra definició, el que hem dit és volem veure un comportament ètic envers tots els stakeholders, que es treballa realment amb unes dinàmiques determinades. No? I això és el que ens fa definir empresa social. El més important de tot, a l'hora de fer, i la primera cosa que li fem fer als emprenedors nosaltres, és el que es diu la teoria de canvi. Aquest és un tema i un concepte molt important en emprenedoria social, que ve a ser, vostè emprenedor, quina teoria té de quin canvi social produirà? Com pensa vostè resoldre una problemàtica? Quina solució em presenta vostè per resoldre una problemàtica i per què vostè pensa que a través del seu producte, del seu servei, de la seva iniciativa, resoldrà aquesta problemàtica? I quina és aquella teoria que s'ha conformat per resoldre-la? Perquè jo se la qüestionaré, perquè moltes vegades les teories de canvi són febles. I una vegada comences a parlar, hi ha unes assumpcions darrere en aquella teoria de canvi que fan que siguin febles. I per tant és molt important que les teories de canvi siguin molt consistents a l'hora d'emprendre socialment. Roger. Mesura de l'impacte, si tens alguna cosa a afegir. És la meva experiència al dia a dia, mesura d'impacte, és a dir, jo tenir dintre les meves inversions Manremic, per mi té un impacte, per mi, i evidentment que l'empresa també. I ara estic lluitant perquè aquesta empresa de benestar d'estalvi d'aigua me l'acceptin, però el procés ja ajuda, evidentment, crec que no ho aconseguim, el procés ajuda, ells ens estan ajudant molt amb això, vale? Perquè no, és el que diu ell, no és tan clar, no és tan ràpid, no és tan automàtic, però crec que val la pena intentar-ho. Molt bé, Carol, per part vostra, com mesureu l'impacte? Sí, nosaltres una mica seguint el tema que deia el Xavi, no, en essència ja considerem que complim el propòsit, hem posat els mitjans, com us deia, el model de negoci, i vull explicar una mica més en el tema del model de negoci, perquè la idea que tenim és que si hem d'erradicar la tuberculosi hem de fer un producte el més econòmic possible, perquè la major part de la incidència de tuberculosi és en països pobres, per tant el nostre objectiu en tots els sentits és que el producte acabi sent molt, molt barat, o sigui, amb marges petits, però a part també amb una producció a costos mínims. No? Llavors això ja és coherent, però després està la part, a veure, la pregunta del milió, quanta gent estem evitant tenir, perquè això és prevenció de l'enfermetat, llavors a quanta gent estem evitant tenir la tuberculosi? Això és una gran pregunta amb una difícil resposta. Ara mateix Manremic encara no està venent, estem ja amb un contracte de distribució a la Índia en el que ja s'ha signat i ja s'ha signat un mínim de dosi que aquesta empresa índia distribuïdora comprarà i distribuirà, però hem d'esperar, i això és un procés llarg en aquest tipus de productes, hem de ser molt pacients. Hem dissenyat una eina amb un grup d'analistes també enamorats del projecte, és una mica complexa, però bàsicament té els indicadors a l'Índia en concret d'incidència de la tuberculosi per districte, llavors estem pensant parlar amb l'MIT Poverty Lab, que no sé si coneixeu, però és la Esther Duflo i Banerjee, són dos acadèmics que estan fent medicions d'impacte social arreu del món, llavors estem pensant parlar amb ells perquè ens ajudin a establir aquest model d'incidència en cada un dels districtes que nosaltres distribuïm el producte, o sigui, quan nosaltres entrem en un distribuïdor en un petit districte de l'Índia, podrem anar avaluant la reducció any per any
de la tuberculosi en aquel districte. Mai serà exacte. Poden haver molts altres factors que afectin. Podríem estar debatint eternament sobre aquests indicadors. La voluntat és definir indicadors cada vegada més acurats que no suposin un supercost pel projecte, i jo crec que en aquesta mateixa voluntat ja existeix de nou aquesta coherència amb l'impacte. No? Molt bé, doncs gràcies, Carol. Entès perfectament doncs, el model de mesura de l'impacte. Com que normalment l'hora màxima d'acabar els esmorzars és a 11:15, els hi demanaria, com que passaríem a les preguntes del públic, per tant del que se les vagin pensant, d'acord? Perquè si no a vegades agafa una mica en sec, els hi demanaria en un minut un resum o una previsió, ja sabem que és difícil fer previsions, però una mica de saber cap on anirà, o des del vostre punt de vista en particular, com anirà la inversió d'impacte a Catalunya i al món. Una frase, un minut. Molt bé. La inversió d'impacte és impulsar projectes socials que puguin ser autosostenibles i es puguin crear els seus propis recursos. I nosaltres pensem que això, amb la situació actual en què es troba l'Estat i la situació també de la filantropia, serà una cosa que anirà amb auge segur, amb la possibilitat de generar aquest tipus de projectes. És un fenomen que en altres indrets del món està eclosionant i pensem que aquí tindrà també un gran desenvolupament. Hi ha un ecosistema incipient, us emplaço a tots a tots els que tingueu interès en aquest tema, a que ens contacteu, a que us informeu, a que participeu. El 26 de novembre nosaltres farem el gran foro d'aquest any, on ens agradaria que tots els que tinguéssiu interès pues, poguéssiu venir. Farem tot un dia de xerrades i de taules rodones i presentarem tots els projectes que hem estat accelerant aquest any. És un fenomen també que ha d'anar venint amb el temps. Hem de vigilar molt de no inflar massa l'ecosistema, tampoc, perquè necessitem també que els projectes evolucionin i que els projectes vagin agafant força amb el temps. Molt bé, Xavier. Roger, si us plau. Bé, jo tinc diversos projectes, alguns d'impacte, alguns que no. El meu repte és que aquests siguin viables econòmicament per demostrar-me a mi i a tothom la viabilitat d'aquest tipus d'inversions i, evidentment, a partir d'ara només agafar aquest tipus de projectes si n'hi ha prou, també, que també no n'hi ha tant, tampoc. Molt bé, és important que tinguem casos d'èxit. I Carol, en el vostre cas? Doncs com a Manremic penso que el futur serà brillant i estarem en els propers anys en 3 o 4 països crítics on hi ha incidència de tuberculosi i després és un projecte de dècades, segurament és un projecte vital el que acabarem veient en potser 20-30 anys realment com està afectant el món. I després a Catalunya en concret, penso que la resposta la teniu tots vosaltres, el que passarà en l'ecosistema d'impacte social, o sigui, quan més gent implicada en el sector, sigui a la banda d'inversor, sigui a la banda d'emprenedor, sigui a la banda de l'actor, sigui a la banda col·laborador en premsa, sigui a la banda que sigui voluntari, etc., ens posarem al dia i ens posarem al nivell d'alguns països com Regne Unit i Estats Units en el que estan passant coses molt interessants. I aquí us faig una crida perquè sapigueu que un grup d'emprenedors i estem muntant a Barcelona el tercer grup europeu de Acumen, que és un fons, és una organització americana, podeu mirar la web, Acumen és una organització americana que promociona les inversions d'impacte social i estarem dintre de poc molt actius en muntar activitats perquè la gent com vosaltres al final us coneixeu i no siguin només els actors rellevants sinó també qualsevol persona del carrer que pugui participar en aquest tipus de trobades. Molt bé.